Bon dia. 20 voluntaris formen part de la protectora d'animals de Ciutadella. Tots ells fan torns per tenir cura dels 16 cans que actualment són a la canera municipal. Tots aquests voluntaris deixen a banda una part de la seva vida en benefici d'aquells cans que ningú no vol. Els donen de menjar, els mantenen nets, els passegen com si fossin seus. Són voluntaris com, per exemple, Nalba Lledó, una directora d'hotel que aprofita tot el seu temps lliure per venir a la canera des de fa 7 anys i per això té una relació molt especial amb en Tango, un mastí de 60 quilos que des de fa un any viu en una gàbia de la canera. Ha mossegat alguns voluntaris i finalment han trobat un adoptant per ell, de València. Parteix aquest cap de setmana i s'ha finançat el desplaçament amb una campanya de micromecenatge. Es va fer una crida pública i es necessitaven 380 euros, però se n'ha recaptat el doble. Nalba aquesta setmana està habituant en Tango a noves situacions, com el seu futur viatge en vaixell. Però en Tango no és un cas únic. Els voluntaris volen que la gent conegui que hi ha molt més cans en la mateixa situació d'en Tango, és a dir, que no troben cap família adoptant. Jo em dedico al turisme, però bueno, sóc molt sensible amb els animals, vaig veure la problemàtica que hi havia aquí a Menorca amb els abandonaments, la canera i tot, i vaig decidir doncs, dedicar tot el meu temps lliure a millorar el benestar dels animals abandonats. El problema a vegades és que, com que la canera no és la protectora, si són adoptats no sabem on van realment, i llavors creuem els dits de que estaran ben cuidats i que seran molt feliços, però evidentment que es genera un vincle.